Bon dia a tothom. Agraeixo en primer lloc la invitació i també la possibilitat de poder-me expressar sobre un tema que m'apassiona i que precisament per això l'he acceptada molt de gust. De fet, l'he acceptada perquè conflueixen tres elements de la meva persona que fa que tant el tema com el col·lectiu reunit aquí com la finalitat que té aquesta jornada fan que m'hi senti especialment còmode. Jo ensenyo des de fa anys a la Facultat de Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport de la Universitat Ramon Llull, ensenyo Antropologia de l'Esport. Per altra banda, vaig ser voluntari a la presó de la Trinitat i en guardo un record excepcional que m'ha marcat molt com a persona. Hi ha algunes persones aquí, com el pare Manel Sousa, que ho coneixen molt a fons, però he de dir que m'ha marcat com a persona la trobada i els diàlegs amb molts interns de la persona de Trinitat, avui ja no existent. I en tercer lloc, perquè també sóc un apassionat de l'esport a nivell personal. Practico al fons, essencialment al fons, les maratons, les mitges maratons i també la bicicleta de muntanya. Això fa que em senti especialment cridat a venir aquí. I a més el tema és un d'aquells temes que et creus de veritat. Hi ha temes que els planteges molta incertesa, fins i tot amb molta por. Però l'esport com a instrument de cohesió social, que és el tema que tractaré d'expressar, és un d'aquests temes en els que verdaderament hi crec de veritat. I a més m'hi he referit tant en diverses publicacions com m'hi he referit oralment en diversos foros. Hi ha persones, afortunadament, a Catalunya que han desenvolupat tesis doctorals sobre aquesta qüestió i que he tingut l'honor o bé de dirigir o bé d'estar en els tribunals respectius. En vull citar dues de dos deixebles meus, joves. Una és la Cati Gómez, que va fer una tesi molt ben feta sobre com l'esport és un instrument de cohesió social i de potenciació de grups vulnerables socialment o en risc d'exclusió social a partir d'un examen empíric molt ben fet, una tesi que va mereixer la màxima qualificació, i també una tesi recentment definida, ho dic perquè vegin que això en l'àmbit acadèmic és objecte d'estudi, del doctor ja Guillem Torró sobre l'esport com un instrument fonamental en la transmissió de valors. Les dues tesis em semblen que és el millor que s'ha fet en els darrers anys a casa nostra en l'àmbit acadèmic sobre aquest particular que tractaré de fer aquí i de compartir amb tots vostès. De fet, intentaré parlar de les dues coses. No només l'esport com a instrument de cohesió social, sinó l'esport com a instrument de transmissió de valors. I a més em sembla que val la pena que intentem donar raons de per què això és així. Molt sovint són fórmules que es repeteixen sistemàticament, mecànicament, però que rarament es pensa i es verifica empíricament amb mostres significatives de grups humans que verdaderament quan es fa una activitat física o esport en particular en un barri, en un centre penitenciari, en un entorn on hi ha molta fractura social, quan se'n fa repetidament aquesta activitat, acaba produint fenòmens de cohesió, millora la convivència, millora el civisme, millora la qualitat de vincles humans que hi ha entre els membres d'aquella comunitat. Això d'una banda, i de l'altra que la pràctica de l'esport permet adquirir valors i permet desenvolupar virtuts. Això molts dels que som aquí no cal que ens ho diguin. S'hi han referit les persones que m'han precedit en l'ús de la paraula. L'esport és una activitat que ens permet desenvolupar tota una sèrie de virtuts que després podem aplicar a la vida professional, a la vida afectiva, a la vida familiar, a la vida social. Saber perdre, saber guanyar, disciplina, constància, tenacitat, humilitat, prudència, fortalesa, esforç, prudència,
el ventall de valors que a través de las puertas van desenvolupant es extraordinario. Això jo m'ho crec, ho hem validat científicament en diferents tesis i el que es tracta és d'anar-ho podent divulgar i fer-ho arribar a tots aquells que encara s'ho miren amb recança o senzillament redueixen l'activitat física i l'esport a una pura activitat mecànica de tipus fisiològic o anatòmic. Els meus alumnes de la Universitat Ramon Llull m'ho senten dir molt sovint. L'esport és una activitat que altera totes, subratllat, les dimensions de la persona. Les seves dimensions físiques, per descomptat, però també la seva dimensió mental, emocional, social i espiritual. Totes aquestes dimensions es veuen alterades, jo personalment dic ennoblides, desenvolupades, potenciades a través de l'activitat de l'esport. Començo per la primera tesi i intentaré donar raons de per què l'esport és un instrument de cohesió social. Mirin, hi ha una afirmació que gairebé ningú discuteix i és que ens trobem davant de societats cada cop més plurals. Això és una constatació que tant sociòlegs d'esquerra com de dreta, tant analistes nord-americans com europeus constaten d'una manera empírica. Les nostres societats, per raons múltiples, una d'elles és els fluxos migratoris, però per raons múltiples, estan esdevenint cada cop més entorns diversos. Això que els nord-americans en diuen el melting pot, no? La cultura del trencaclosques, la cultura de l'aiguabarreig, que fa que persones diferents compartim els mateixos espais. Això val per un hospital, això val per una escola, una aula de primària, en algun determinat barri, especialment de Barcelona, o d'algun municipi de Catalunya, això val per un centre penitenciari. La pluralitat és manifesta. I quan diem pluralitat ètnica, racial, lingüística, cultural, religiosa, econòmica, social, totes aquestes formes de pluralitat es troben condensades en el mateix espai. En alguns llocs molt més evident que en l'altre. Des de fa un any que tinc l'honor de presidir el Consell Assessor de la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya, s'han fet diversos mapes de la diversitat religiosa que hi ha a Catalunya. És extraordinari com està creixent la diversitat, especialment en algunes àrees. Saben que el lloc on hi ha més diversitat religiosa de Catalunya és el barcelonès i en particular el Raval. Però és que també és on hi ha més diversitat gastronòmica, lingüística, ètnica, cultural, social. Això és un fet manifest. La pregunta que es fan molts sociòlegs i amb raó, ja veurem com això ho lligo amb l'esport, és: podrem viure junts? És la pregunta que es fa un sociòleg francès com Alain Touraine. Podrem conviure, viure amb l'altre pacífica i harmònicament? O es multiplicaran petits guetos on persones que compartiran les seves mateixes creences, cultura, llengua, tradició, formaran petits subconjunts aïllats els uns dels altres, inconexes els uns dels altres? Aquesta pregunta no és endebades a Catalunya. En algunes viles, municipis i en alguns barris de Barcelona ja està passant això. Per tant, no és una simple pregunta de com serem l'any 2030 o l'any 2040 o l'any 2050 en aquest país. Podrem viure junts? La pregunta és: quines eines tenim perquè col·lectius diferents es trobin, parlin, comuniquin, interaccionin, es reconeguin, es respectin, fins i tot s'estimin? L'esport és un pretext extraordinàriament valuós que funciona com a ciment
com a ciment social. Una imatge que vull mostrar i que és molt aclaridora és la imatge del conglomerat de la muntanya de Montserrat. Durant un temps vaig fer escalada lliure, després vaig veure que no era la meva modalitat, i tinc molt en la ment el conglomerat montserratí. Clar, allà hi ha minerals molt distints, però hi ha un ciment que els atrapa i els fa estar units. La pregunta és, en societats plurals, què pot fer possible que col·lectius que no parlen la mateixa llengua, no creuen en el mateix Déu, no mengen el mateix, no tenen els mateixos hàbits de relació home-dona, puguin trobar-se i puguin fer coses junts? Jo crec que l'esport és potentíssim ciment social i que pot jugar i juga ja en molts àmbits, barris, entorns, també en l'àmbit penitenciari, aquest paper de cohesionador social. La pregunta és per què el pot jugar? Per què pot fer aquesta funció? Per què l'està fent ja? Doncs perquè hi ha una sèrie d'activitats que són més excloents que altres. Hi ha activitats que només pots fer si, per exemple, coneixes aquella llengua. Nens de llengües distintes, de famílies distintes, es poden trobar en un petit camp de futbol sala i poden interaccionar, només que coneguin les mínimes regles que fan possible aquell joc. Persones d'edat diferent, sexe diferent, persones de llengua diferent, ens trobem corrent durant 3 hores, 42 quilòmetres, 195 metres, i entre nosaltres no parlem ni la mateixa llengua, ni creiem en el mateix Déu, ni tenim els mateixos estudis, ni tenim la mateixa situació social, econòmica o familiar. Però hi ha un nexe que ens uneix i ens fa experimentar emocions semblants i fa que al final ens abracem tot i no haver-nos intercanviat ni dos mots. I fa que al final aquells nens s'abracin perquè han vençut o es consolin mútuament perquè han perdut. Això vol dir que l'esport té una capacitat de cohesió que no té altres funcions. No vull dir que sigui l'única. Hi ha tradicions populars que també la tenen. Pensem, per exemple, en els castellers, al Baix Llobregat. És un tipus de manifestació cultural molt nostra, d'altra banda, que permet que persones de diferents llengües, cultures, divisió social, religions, es trobin per fer una muntanya humana que requereix equilibri, força, sentit de la prudència i també, naturalment, una enorme capacitat de treballar en equip. D'altres, en canvi, són més complexes. Una obra de teatre ja requereix el domini d'una llengua. Formar part d'una determinada coral. La música uneix de quina manera. Però el mateix fet de poder cantar, el mateix fet de poder llegir una partitura, ja exclou molts col·lectius. En canvi, l'esport és molt incloent. Ho veiem en un país com el nostre, on l'esport popular és impressionant, on l'esport amateur és impressionant, on a més segueix creixent, especialment en les curses populars en què sóc un fidel assistent, segueix creixent com un fenomen emergent, sigui en contextos de crisi o en contextos de bonança. És un espai de cohesió. Què vol dir, però, cohesió? Cohesió és una paraula molt emprada, especialment en el llenguatge polític. Els polítics els preocupa molt la descohesió, la fragmentació. Els preocupa molt que el cos social no sigui una unitat, sinó que sigui una espècie de trencaclosques on cadascú va a la seva. Els preocupa que no hi hagi una ànima compartida, uns valors compartits, que no hi hagi un sentit de pertinença a una comunitat. Bé, i parlen de cohesió social. Jo crec que hi ha una paraula que és més rica que cohesió social i que l'esport ho fa possible. I que és una paraula molt maltractada, tan maltractada que al final es converteix en una paraula buida,
que és la paraula solidaritat, que molt sovint es converteix en una pràctica puntual de rascar-se la butxaca per donar diners a un que pateix. D'això en diem ser solidari. Però això és un esperpent de la solidaritat. Com diria Valle Inclán, un esperpento és una imatge grotesca i deformada de la realitat. Doncs això que acabo de dir és una imatge grotesca i deformada de la solidaritat. La solidaritat és sentir-se unit a l'altre. Sentir que l'altre i jo som éssers que formem part d'un mateix gènere, d'una mateixa espècie. És cohesió. Elements que ens difereixen n'hi ha molts. Jo quan era de voluntari a presons, especialment a la Trinitat, dic, veia molts elements que em diferenciaven de l'altre, moltíssims. La sort d'haver tingut una família que em va poder acollir i em va poder oferir uns estudis. La sort de tenir uns amics que no em van portar per un determinat territori, sinó per un altre. Vaig veure que certament hi havia moltíssimes diferències, de vegades de raça, de llengua. Però aleshores també la solidaritat ens permet veure allò que ens uneix. Dius, però hi ha tant que uneix. Al final aquest individu també necessita ser estimat com jo. Al final aquest individu vol ser feliç com jo. Al final aquest individu es morirà com jo. Al final aquest individu vol ser lliure com jo. Ell vol ser lliure des d'aquella presó, però jo vull ser lliure des d'una societat que també m'empresona de moltes maneres. Hi ha una sèrie de desitjos, emocions, fenòmens que uneixen a tots. I això es veu molt en l'esport. Pensin, per exemple, en la fatiga. La fatiga és una experiència directament relacionada amb l'esport. És veritat que uns es fatiguen abans que altres, és veritat. És veritat que uns tenen més resistència que altres, és veritat. Tornem amb les diferències. Però l'esport és un tipus d'experiència que permet mostrar allò que ens uneix. I quan estàs pujant un port, no tens aigua a l'ampolla, estàs verdaderament assedegat i passa un pel costat i te n'ofereix, això és solidaritat. Això és solidaritat a través de l'esport. L'altre s'adona de la teva fatiga i t'ajuda. Hi ha una sèrie d'experiències comunes en l'esport que fa que pugui haver-hi cohesió. Després, lògicament, hi ha la rivalitat, hi ha la lluita en el bon sentit del terme, hi ha les regles, però hi ha una sèrie d'experiències que fan que l'esport cohesioni, uneixi allò que és diferent. Tant com a actor com a espectador. Nosaltres ho hem vist a la nostra ciutat. Molts ciutadans, quan verdaderament estan en relacions més fraternes, és quan el seu equip ha vençut. Es troben celebrant-ho, s'abracen, no es coneixen de res, i l'endemà tot segueix com abans. Però en aquell moment hi ha una cohesió, hi ha un sentit d'unitat. Hi ha un sentit de, per dir-ho amb una paraula que li agradava molt al baró Pierre de Coubertin i que val la pena dir-la en aquest museu, hi ha un sentit de fraternitat, que és un mot encara més oblidat i que és el mot que utilitza el baró Pierre de Coubertin quan pensa en la filosofia que ha de regir els Jocs Olímpics. Ha de ser una excusa perquè els pobles diferents es trobin fraternalment. Per tant, una ocasió perquè es trobin fent una activitat. Quina? L'esport. Per tant, l'esport, tant en els seus orígens olímpics com en les seves manifestacions que podem veure en un petit camp de futbol al barri del Raval, o que podem veure en un petit camp de futbol en un centre penitenciari, és àmbit de cohesió, instrument de cohesió, jo en dic de solidaritat, de vinculació entre les persones. Uneix haver lluitat, uneix haver patit, uneix haver guanyat, uneix tenir una lluita compartida amb uns membres de l'equip. Sobretot el que uneix és haver patit, especialment. Amb qui has patit hi ha una relació diferent d'amb qui has gaudit. Però que ara vull dir una altra cosa per parlar de la transmissió de valors. Mirin,
S'ha escrit molt i sobre això verdaderament hi ha piles de monografies escrites sobre l'esport com a transmissió de valors. Jo aquí vull partir, entro ja en la segona tesi, d'una objecció fonamental que es fa a aquesta tesi. Els que ens dediquem a l'acadèmia sabem que un bon mètode per pensar un tema és tenir en compte els que no ho veuen com tu. Aquells que dirien no, ni parlar-ne, l'esport no és un instrument de valors, ni de transmissió de valors. Atendre l'objecció de l'altre. Això és un mètode extraordinàriament potent per pensar. Quan un només escolta els que pensen com ell, s'atrofia el pensament. Perquè si pensen com ell, ja no cal que pensi arguments diferents. I amb els arguments que tinc, puc anar tirant tota la meva vida. Però quan em trobo algú que amb intel·ligència em diu no és veritat, l'esport no és un instrument transmissor de valors, algú com ara jo, i com molt probablement, per no dir tots els que són aquí, pensen tot el contrari, diran, a veure, per què diu això aquest individu? Aquest és un mètode que utilitzaven a les universitats medievals, el famós mètode de la qüestió disputada, no? De la qüestió disputada, no? Hi havia uns savis, no?, que deien Déu existeix, molt bé. Hi havia uns altres que deien escolti, jo no ho veig així, Jo crec que no, per aquests motius. Ara anem a discutir. Això és una qüestió disputada. I a veure quins arguments pot aportar un i pot aportar l'altre per torçar el braç cap a un costat o cap a l'altre, no? Per què alguns pensadors nobles consideren que l'esport no és un fenomen que es pugui dir per se, per si mateix, que sigui de transmissió de valors? Home, perquè observen moltes manifestacions esportives arreu del món i no veuen precisament que sigui una activitat que ennobleixi l'esperit, desenvolupi facultats humanes, uneixi els pobles, uneixi els col·lectius, sinó tot el contrari. Veuen que l'esport és un lloc on es manifesta especialment xenofòbia. Veuen que l'esport és un lloc on es manifesta especialment el poder del mercat, la competitivitat que busca essencialment el triomf en el mercat. Veuen que molt sovint és un lloc on es fa trampa, fins i tot posant els límits al cos humà per aconseguir resultats. Veuen que és un lloc on essencialment es practica el consumisme atroç, amb una sèrie de venda d'objectes i d'objectes i d'objectes que l'única finalitat és que comprin, però que són molt irrellevants ja per fer aquella pràctica esportiva. Veuen que molts obsessionats pel seu cos instrumentalitzen l'esport com una pràctica per estar prims, esvelts, bonics, fins i tot arribant a formes de malaltia o formes de patologia. Tot això és el que veuen. Veuen que en els camps de futbol hi ha grolleria, mala educació, veuen directius que fan declaracions insensates, jugadors que es manifesten insensatament, jugadors que trepitgen d'altres als camps, veuen renecs, veuen utilització política a través de l'esport. Tot això veuen, i tot això és veritat. Tot això és veritat. També hi és en l'esport. Ens dol, però tot això hi és, per no dir fanatisme, violència física, psíquica, emocional, espiritual, simbòlica, des de la crema d'una bandera a la humiliació d'un col·lectiu. Tot això hi és. Ara, això porta la conseqüència que l'esport no és un agent transmissor de valors? Jo crec que el que porta la conseqüència és a dir que l'esport és un fenomen, com tot fenomen humà, ambigu. Ambigu. Hi ha llums i ombres. Hi ha el millor i hi ha el pitjor. Hi ha heroïsme, sacrifici, abnegació, entrega, superació personal. Tot això hi és. Però també hi ha mercantilisme, consumisme, xenofòbia, racisme. Tot això també hi és. És un fenomen ambigu.
Llavors, esclar, la pregunta, contestant aquests que fan aquesta objecció, és dir, és que tal vegada hi ha algun fenomen humà que no sigui ambigu? Algun que sigui net, pur, immaculat? Començant per l'educació, o la religió, o començant per la política, o l'art, és que hi ha algun fenomen humà que sigui pur, net, començant per la religió o per l'art? Jo crec que no. Jo crec que en tot fenomen humà hi ha aquesta ambigüitat. Per tant, l'objecció en l'esport només hi ha transmissió de contravalors, no hi estic d'acord. En l'esport és un fenomen ambigu, certament. És un lloc on es manifesta també les misèries d'una societat. La violència, el malestar, el mercantilisme, el consumisme, l'individualisme, com no, tot això es manifesta també en l'esport, perquè és una expressió social. Però a la vegada és factor de transmissió de valors. És factor de potent transmissió de valors. I això ho hem verificat empíricament. Quan un conjunt de nens fan una pràctica esportiva 3 cops a la setmana, observem que adquireixen una sèrie de virtuts. Virtuts que els seran molt útils per a la seva vida personal, per a la seva vida personal, estudiant, després laboral, afectiva. Alguna vegada ho he escrit, té més capacitat en la transmissió de valors i de virtuts un bon tècnic de l'esport, un bon entrenador, que un professor d'ètica o un catedràtic d'ètica a la universitat. Especialment si aquest tècnic o aquest entrenador actua amb nens que s'estan configurant moralment. Com ens va fer veure Piaget i Kohlberg, el moment en què la persona és més receptiva als valors i més permeable a la transmissió de virtuts és en la infància. Després ens endurim. No vol dir que no puguem ser receptius a altres valors, sinó, verdaderament, alguns d'aquí podríem pensar i quin sentit té, aleshores, fer activitat física, esport, en la presó, en un centre penitenciari. Si pensem que no pot canviar ningú a partir d'una determinada edat. Jo no dic això. Jo dic que on hi ha màxima receptivitat i permeabilitat i capacitat d'adquisició, hàbits que perfeccionen, virtuts nobles i valors nobles és en la infància. També el contrari, és on hi ha màxima capacitat per aprendre mals hàbits, vicis, contravalors. Per això de vegades a un nen l'has de deseducar per tornar-lo a educar, perquè només ha rebut dels seus progenitors renecs, violència, mals exemples. I aleshores aquest nen que ha anat per repetició imitant tot aquest tipus d'hàbits, l'has de reeducar de nou, la qual cosa és molt més complexa. Això vol dir que, si és així, l'esport és una eina que, especialment en la infantesa i en l'adolescència, és un verdader instrument per despertar determinats valors en aquella criatura. Sobretot si hi ha constància. Com amb tot, una flor no fa estiu, diem, i una sessió de solfeig no imprimeix caràcter. Tampoc senzillament l'estudi d'un autor. El que finalment imprimeix caràcter, forja caràcter, és la repetició. I això ho saben especialment els corredors de fons, però ho saben els músics, ho saben els pallassos, ho saben també els mestres. El que finalment fa que aquest noi assumeixi el valor de la puntualitat és que repetidament se li ha dit que si no arriba l'hora, no jugarà. I si això ho integra, li serà molt útil per la seva vida professional. I s'integra el valor de la humilitat, que és bàsic en l'esport, quan un se n'adona que té límits i que l'altre és millor i que ha de reconèixer que l'altre és millor sense ressentiment, sense rancor. Si assumeix aquest valor,
Això els serà extraordinàriament útil per viure en parella i a la vegada també per treballar en equips professionals on hi ha altres que seran molt millors que tu. L'esport és un instrument que pot suscitar i desenvolupar virtuts i valors en la persona. Intentaré mostrar per què, i amb això clouré. Com ho fa l'esport? Com se'n surt amb això? Com és que se'n surt més de vegades un entrenador que una mestra, un professor d'ètica o fins i tot la mare d'aquella criatura? Jo crec que hi ha tres raons. La primera és la motivació. Partim d'una idea molt interessant. L'esport és un fenomen que atrau. Els joves no els atrau estar asseguts en una aula i que algú els parla de qui era René Descartes. Quina pallissa! No els atrau al més mínim, però jugar un partit de futbol sí. Jugar un partit de vòlei sí. Pujar una paret sí. Això els atrau, per tant, el començament és bo. Vol dir que és una transmissió indirecta i una transmissió en què partim d'una matèria prima que està motivada. I per tant que els agafem en un terreny positiu, en un terreny en què no hi van a contracor la gran majoria. En canvi, a l'aula només veiem que els hem d'arrossegar. Vinga, i ara toca ciències naturals, i ara toca història, i ara toca filosofia, i els anem embotint continguts de 9 a 5 de la tarda, de setembre al mes de juny. A l'esport, molts d'ells, la gran majoria, hi ha una motivació. Això és valuosíssim, començar per aquí. Però hi ha un element molt bàsic, que és la lluita. En l'esport, un element que bé que ho va veure José María Cajigal, que bé que ho va veure, en l'esport hi ha una dimensió agonal, de lluita. La lluita, com sabem, és inherent a l'activitat esportiva. La lluita contra un mateix. En el corredor de fons, la lluita essencialment és contra un mateix. Vull millorar en aquesta marató. Però també hi ha la lluita contra l'altre equip. Hem de poder guanyar-los. La lluita dins d'unes regles, d'unes pautes, arbitrada, però és lluita. I a la vegada la lluita contra elements de la naturalesa. Pensem en la vela, pensem en l'escalada i com desafia la llei de la gravitació. O pensem en el ciclista que busca la manera de protegir-se del vent que li bufa en contra, posant-se a roda d'un altre, de tal manera que així hi ha un estalvi del seu recurs energètic. No? És una lluita també contra un element natural. L'esport és lluita. El que els hem d'ensenyar és a lluitar amb bones arts. Perquè la lluita no només és en l'esport, és per mantenir la parella, és per mantenir la feina, és per mantenir els amics. La lluita està en tots els terrenys. D'aquí que sigui tan poderós l'esport. Perquè si un individu l'ensenyes a lluitar i a lluitar dins d'un marc de regles, té un potencial enorme perquè quan caigui es torni a aixecar i torni a lluitar. Llavors, que motiva primer l'activitat i a la vegada la lluita. Hi ha la victòria en joc. I això no passa en una classe d'ètica. No passa amb la lectura d'un llibre. No passa amb la pràctica d'una obra de teatre, que són activitats molt nobles, no? Però amb l'esport sí que passa. Qui ha guanyat? Per tant, la lluita hi és. Ja sabem que la lluita pot degenerar en formes de competitivitat insana, però la lluita és inherent a l'esport. Hi ha una tercera raó que fa que l'esport sigui tan seductor per transmetre valors, que és precisament la repetició i la imitació. Els valors els aprenem per imitació, com les virtuts. Això no ho dic jo, això ho diu Aristòtil. Les virtuts s'aprenen, deien els grecs, per mímesi, per imitació. Veient com ho fan els altres i imitant-los. Aleshores, és clar, si un nen veu que en acabar un partit tots es dutxen, incorpora un hàbit higiènic. Algú dirà, això és irrellevant. No, no, això és molt rellevant, els hàbits higiènics.
Si veu que tots arriben puntual i que només el puntual té dret a jugar, començarà a ser-ho. Si veu que sense entrenar no pot jugar el diumenge, entrenarà. Ara, si també veu que en l'entrenador hi ha un ús inadequat de la paraula, hi ha grolleria, hi ha menys teniment, hi ha masclisme, també ho pot repetir. Això exigeix molt el transmissor. Li demana un autoexamen. Com tracto? Què dic quan guanyen? I què dic quan perdem? Com tracto el contrincant? Els genera una activitat de cohesió o els genera un sentiment de ressentiment contra el que ha guanyat? Motivació, primer punt. Segon punt bàsic, com he dit, és aquesta qüestió de que el valor, la virtut, que té la mateixa repetició i la lluita. I finalment hi ha un element que fa al meu entendre que l'esport sigui molt poderós, que en la transmissió de valors, que veus resultats. Si un s'esforça, veu resultats. Compte, no veu miracles. Ara no em posaré a discernir sobre un valor com l'esforç o la tenacitat o la constància o la perseverança, que tots tenen un aire de família, oi? Però el que és evident és que en l'esport els valors donen resultat. I aquí això ho il·lustra amb el primer equip del Futbol Club Barcelona. Jo no vaig tan amunt. Jo ho il·lustro amb l'esport de base. Ho il·lustro amb aquella nena que entrena cada dia a un centre d'alt rendiment de Sant Cugat. Ho il·lustro amb aquell individu anònim que entrena cada dia en una piscina i que veu que va millorant, i que veu que millora el seu físic, i que veu que millora la seva respiració, i que veu que es troba millor, i que veu que té més ganes de tractar els altres. El seu to vital millora. Per tant, no cal anar a resultats, copes, guanyades, perquè s'ha ensenyat i s'ha entrenat amb valors. Fantàstic si és així. Però ja vaig només a verificar-ho en la meva pròpia pell i en la pell de molts. Observes que quan hi ha constància, quan hi ha una pràctica repetida de l'esport, hi ha beneficis. Beneficis a títol personal, aquella persona fa millor aquella activitat, però això li passa a un cantant, a un pallasso, a un conferenciant, a un músic, i això és beneficiós també pel conjunt. Si el porter fa millor de porter, l'equip va millor. I si el davanter centre té més habilitat per marcar, l'equip va millor. Per tant, es veuen els resultats. I això què fa? Motivar-se de nou. És un cercle. És un cercle no viciós, sinó un cercle helicoidal, no? Vas progressant en la mesura que vas veient els resultats. Acabo amb una postila pensant en els homes i dones que formen part d'aquest col·lectiu que en diem el col·lectiu penitenciari, no? Col·lectiu molt vulnerable, no? Socialment vulnerable. Primer de tot, els que som aquí pensem que davant d'aquella afirmació no hi ha res a fer, pensem tot el contrari, tot està per fer. Jo quan anava de voluntari a la presó, molts amics meus em deien quina manera de perdre el temps, tenir les coses que has de fer. Aleshores estava fent la tesi doctoral en filosofia, no? Quina manera de perdre el temps. No hi ha res a fer amb aquesta gent. Nosaltres creiem contra el no hi ha res a fer, tot està per fer. Aquella expressió meravellosa d'un últim vers de Miquel Martí Pol. Tot està per fer i tot és possible. Nosaltres partim d'aquí. Això vol dir que contra els presagis terribles i fatalistes creiem que sí hi ha a fer. I que una activitat com l'esport és un instrument indirecte per anar desenvolupant aquest cos de valors i de virtuts que no he desenvolupat en la seva totalitat, però només he insinuat. Dos, cohesiona les persones. Hi ha soledat, hi ha abandonament, hi ha sentiment de buidor. A la presó tot això hi és. Quan hi ha una activitat d'aquesta naturalesa, és una ocasió per fer alguna cosa junts.
és una ocasió per trobar-se i tornar a experimentar que formes part d'un tot i en el que tenim una lluita compartida, hem de guanyar. A la vegada podem observar que a través d'aquesta activitat es poden desenvolupar virtuts o valors que en aquella persona estaven molt amagats o oblidats o que senzillament no va tenir la sort de trobar-se en un entorn afectiu i familiar on se li haguessin transmès. Per tant, en col·lectius especialment, que en diríem socialment, econòmicament, fins i tot emocionalment vulnerables, l'esport ha estat en moltes ocasions un mecanisme, no diré només de supervivència, sinó de tornar a activar-se vitalment, tornar a veure que tinc dret a viure i puc viure d'una altra manera. Ho he vist en diversos col·lectius, algunes persones que no pateixen la reclusió, però que ha patit situacions d'estats depressius, semidepressions, separacions, de vegades crisis econòmiques molt fortes, i que l'esport ha servit, l'esport fet amb un amic que pateix una situació així, fins i tot com una ocasió per buidar tot aquell malestar emocional i per anar recuperant la confiança en si mateix. Aquest valor, diríem, quasi terapèutic de l'activitat esportiva. És el que també volia subratllar finalment. Bé, agraeixo infinitament l'atenció i em disposo a respondre preguntes si n'hi ha. Moltes gràcies.